El 40% de la població es sotmet actualment a retocs estètics. Parlem amb normalitat de la blefaroplàstia, la rinomodelació o les injeccions d'àcid hialurònic. Els professionals de la medicina estètica denuncien que es normalitza també la realització d'algunes intervencions estètiques a centres que estan fora de la legalitat. Al programa d'avui parlarem d'allò que cal tenir en compte a l'hora de planificar un tractament estètic perquè alguns poden tenir conseqüències irreversibles. Comença Cuídate. Avui parlarem de la U48, que és una llicència que donen des de Sanitat als centres que autoritzen per poder realitzar l'activitat de medicina estètica. Per què vos dic això? Per al famós intrusisme. Què li passa a un pacient que de sobte se'n va a un centre, es vol fer un tractament i busca el de la veïna, el d'un amic, l'han recomanat algú a la peluqueria, etc, etc. Amb tots els respectes. Hi ha molta gent que vol practicar la medicina estètica, però hi ha un problema. No tothom és expert en medicina estètica. El material permanent que posem a sa cara avui en dia ja no és legal a Espanya. Vol dir que si algú us recomana un tractament i que us durarà més d'un any o dos, aneu en seny i no us fieu. Per què? Perquè segurament aquest material es quedarà allí i us costarà treure'l si us dona algun problema. Nosaltres, com a metges, no negarem s'auxili a ningú pacient que s'hagi fet un tractament a un lloc de dubtoses garanties. El que hi ha que fer és consultar un expert, assegurar-se que la persona que et fa el tractament és un metge. I per això les administracions públiques s'encarreguen d'autoritzar els centres perquè puguin aquests centres realitzar aquesta activitat amb unes garanties, amb una seguretat, perquè el barat, al final, surt molt car. Sempre que estigueu en mans d'un bon professional, aquest professional s'encarregarà de cuidar-vos. Teniu que buscar metges que siguin capaços de dir-vos que no, a lo millor, a la meitat de les coses que vosaltres demaneu. Possibles efectes secundaris que ens podem trobar i sobretot amb molta més freqüència a centres no autoritzats són les necrosis. Una isquèmia, una falta de circulació de sang a alguna part del cos, com per exemple la punta del nas. Hi ha molta gent que es vol arreglar el nas, va a un centre, es posa una miqueta de material o una miqueta molt i resulta que tapen una veneta o una artèria. Això es comença a posar blanc, llavors blau, llavors gris, fa unes ampolletes i ens pot passar a tots. Però normalment els centres autoritzats tenen antídotos i tenen substàncies que ens ajuden a pal·liar aquests problemes. Si t'ho posen a segons quins llocs, pots tenir conseqüències tan greus com tenir una cicatriu permanent enmig de sa cara perquè no han tingut prou recursos per ajudar en aquesta persona. Materials que es poden posar a sa cara? Molts. Què interessa? Materials no permanents, perquè si no us agrada, es puguen eliminar, es puguen reabsorbir. Intenteu sempre recabar informació de tot el que vos han posat dins el cos. Si és un relleu no permanent, si és un producte no permanent, quin tipus de producte és, si és un àcid hialurònic, si és una altra cosa. La paraula botox és molt tabú, és una paraula molt prohibida perquè té molts de mites, no? El botox tothom se pensa que veu una cara inflada i és botox. I mai més lluny de ser realitat, perquè el botox és com una vacuna líquida que entra dins els músculs, s'injecta zones al redor dels ulls per arreglar aquestes ruetes d'aquí i aquestes d'aquí i desapareix. I deixa un efecte de relaxació, perquè ni el botox paralisa, ni el botox infla, ni el botox deforma. Són mites que una vegada que la persona ho coneix i està ben assessorada, pot donar-se compte de que queda molt bé i és un tractament inicial per a una persona que mai s'ha fet un tractament i que té rues al redor dels ulls, que l'ajudarà molt. Bé, avui hem posat sobre la taula temes una mica delicats. Jo sé que l'última decisió és vostra, sempre, amb el que aneu amb cura de que no trieu llocs una mica sospitosos i recordeu, amb salut la vida és meravellosa.